Adria Twin ho peta 1000 i anem a veure una de les estrelles de sempre, una 600 SPB Family per 4 persones. Un vehicle per anar-hi amb tota la família, però també per anar a tot arreu. Per això incorporen pneumàtics de contacte, pneumàtics 4 estacions amb homologació per pluja i per neu. Les Twin Family venen amb més espai, perquè no utilitzen aquesta zona per col·locar-hi la calefacció, sinó que tenim una calefacció Webasto Evo 4000 instal·lada als baixos, i per tant aquest espai ens queda lliure per emmagatzematge. Anirem en família i per tant volem molt espai. Hem de pensar en tot i en tots, per petits i grans, un bon espai on col·locar la televisió. Ens han deixat un espai amb un bon suport, que a més és extraïble i abatible, que ens permetrà girar la televisió en qualsevol direcció. El nou bany és tan gran que t'hi perds. Aquest espai queda realment fabulós per dutxes i tenim zona de vàter i pica amb persiana a l'entrada, a més amb nous colors, amb un negre impecable. Mantenim un dels millors sistemes de lliteres. Ens permet tenir un espai diàfan on podem seure, on ens podem recolzar per llegir durant el dia i que a la nit apareix una altra llitera per dormir-hi 4 persones, 2 a dalt i 2 a baix. La il·luminació càlida és un dels punts forts. Portem aquests nous focus que els podem fer córrer en el rail per ser punts d'il·luminació puntual, per si volem llegir o fer alguna activitat, i al mateix temps tota la il·luminació ambiental, que és regulable tant des dels dimmers com des del telèfon mòbil amb l'aplicació Adria Match. Família gran, nevera gran. Una nevera amb un calaix extraïble. Una nevera amb un congelador gran. Una nevera amb 140 litres de capacitat. Els armaris són molt més profunds i, a més, el seu sistema d'obertura i tancament és molt més sofisticat i al mateix temps molt més senzill, perquè no necessitem ni botons ni comandaments. La gamma Twin són germanetes, per tant, podeu veure característiques d'una i de l'altra, però totes sempre amb una molt bona gamma. El preu també és molt bo. Aquesta Twin Family, 65.400 euros IVA inclòs, i amb impost de matriculació 71.400 preu final. I a Via Central us fem un pack regal.